Aquesta exposició neix amb la intenció de fer un programa paral·lel a la Fira Modernista, reivindicant aquest moviment, el dadaisme, que va coincidir en el temps amb el modernisme català. És un moviment que va néixer el 1916, aquest any es compleix el centenari, i amb l'ànim també de fer quòrum entre els artistes de la ciutat, que després ja us explicaré que finalment han sigut més artistes que els de la ciutat, hem anat allargant braços. Doncs, bueno, en un primer moment vam llançar la proposta a una quantitat gran d'artistes per participar, cadascun amb una obra, basant-se amb el dadaisme, amb el moviment aquest que, com deia, va néixer el 1916, un moment en plena Primera Guerra Mundial, en què l'art estava burgesat, era un art molt elitista, i un grup de joves artistes es van rebel·lar contra això. I van crear el dadaisme, va ser el naixement del dadaisme. Llavors era realment plantejat com a antiart, com a una oda a tot allò que no tingués sentit, i hi havia molt de joc. Llavors el que preteníem amb els artistes era que entressin en aquest joc també, desprendre's de la seva línia normal de treball i entrar a aquest joc del dadaisme. Llavors, ja un cop ideada aquesta idea, ho vam acabar de tancar decidint treballar amb l'associació La Medusa, acabar l'exposició amb una subhasta d'obra oberta a tothom, i que tots els diners que recaudessin íntegrament fossin aquesta associació. Tenim una bona quantitat d'artistes de Terrassa, bastant reconeguts, com la Rat Soriano, Moreno i Soria, l'Imanol Buissant, Juan Carlos Estudillo, i llavors també, bueno, tenim fins i tot un parell d'artistes que ens han enviat obra des de Chicago, com són l'Annie Holm i el Christopher. Bueno, d'arreu de Catalunya ens han anat arribant. Nosaltres ho vam llençar a uns quants artistes, la idea, aquests ho van anar transmetent i la cosa va anar creixent així. Si la cosa va bé, els artistes han gaudit, nosaltres també. Si a més aconseguim fer un benefici amb una ONG, pues perfecte, i llavors la idea seria anar-ho perpetuant. Volíem col·laborar amb alguna ONG o alguna associació petita, que tinguéssim molt clar on anaven els diners, que hi hagués una transparència total. Això no és ben bé només l'associació La Medusa, sinó que hi ha un projecte que es fa a l'Hospital de Jonquesil, que està a la Casamance, al sud del Senegal, a la comarca de Casamance, en el qual prenem part moltes ONGs, entre elles La Medusa, també està la ONG de Gabriel Navarro, i entre tots nosaltres el que hem fet ha sigut muntar, bueno, la pionera va ser la doctora Teresa Cellers, que és la cirurgiana que viatja amb nosaltres habitualment, i després va venir el Carles Bardagí, que és el cirurgià pediàtric. Perquè m'entenguis, és un munt de gent que intenta dur a terme un projecte quirúrgic dins d'un hospital perdut una mica en el sud del Senegal. Llavors allà tothom ha anat posant una mica el que ha pogut, i l'objectiu és tenir un quiròfan una mica més ben dotat per poder atendre la més gran part de població de la comarca de la Casamance. Perquè m'entengueu, al Senegal hi ha un copagament de la sanitat, és a dir, el pacient té dret a ser visitat i tal, però hi ha una part del seu tractament, i sobretot el tractament quirúrgic, que ha de pagar. Moltes famílies no tenen accés a aquest copagament perquè no s'ho poden permetre. I nosaltres hem fet que aquesta gent pugui ser operada amb un cost molt, molt petit. De fet, em sembla que operar-se d'una hèrnia sí pot arribar a costar 5 euros. I això, fins aquí sí que poden arribar. I els diners que traiem d'aquí intentarem desbloquejar aquest contenidor, perquè el material que està a dins d'aquest contenidor faria que podríem obrir un altre segon quiròfan i duplicar la quantitat d'activitat quirúrgica que fem a cada campanya. I això és increïble, perquè pensa que anem 15 dies, podem operar 100 pacients. Si anem 15 dies i operem 200, és que n'hi ha, de pacients per operar. De fet, hi ha llista d'espera quan arribem.